Ei, què passa, confinats i confinades? Com va això de quedar-vos a casa tot el dia? Mola, Doncs mireu, avui us explicaré com fer-vos una bateria amb coses que teniu a casa. Què necessitem? Molt important, una cadira, com aquesta, val? Segon, un drap de cuina o una tovallola i el posem aquí al respatller de la cadira. I què més? 2 culleres de pal. Oh, és que no tinc baquetes. Home, doncs teniu culleres de pal. Molt bé, llavors com ho farem? Molt fàcil. El respatller és el Charles i el seient de la cadira és la caixa. El bombo és el nostre peu al terra. I res, amb això podeu practicar ritmes a casa sense tenir bateria, perquè ja la teniu muntada. Seria una cosa així. Salut, rock and roll i una abraçada i ànims amb el confinament. Adeu!